Hola, sóc Isa, tinc 49 anys, sóc de Mataró tota la vida i tinc un problema de salut mental. A l'edat de 35 anys se'm va diagnosticar un trastorn bipolar. La vida, doncs clar, fa la volta, canvia i el primer que has de solucionar és el tema de l'autoestima. Què és l'autoestima? Doncs és el pitjor que et pot passar, que és creure que tu no arribaràs a fer la mateixa vida que feies abans. Per la qual cosa hi ha un treball d'acceptació, un treball de buscar solucions, un treball d'estar a totes amb el professional que et toquen a l'hospital i una vegada tu això ja ho has acceptat i ja has buscat solucions, tirar endavant la teva vida com fins ara. Llavors se t'obre un altre món que és el tema dels estigmes que tu trobes en el teu dia a dia. La gent que sempre t'havia tractat d'alguna manera doncs, com la Isa i ara doncs, et tracta com la teva malaltia amb cames, com jo dic, no? Perquè tu no se t'acut dir que una persona amb càncer ara és cancerosa i tu no ets depressiva o no ets bipolar, tu tens un trastorn X que l'has de tenir controlat, l'has de tenir medicat i principalment l'has d'acceptar tu, però igual que jo l'accepto, l'ha d'acceptar i l'ha de respectar tothom. Exemples que m'han passat en el dia a dia, doncs cada dos per tres, la gent no se n'adona que amb el llenguatge fa molt de mal. Llavors, tu pots trobar-te una persona que coneixes que treballava tu amb el banc i tu ara mateix doncs, tens una situació en la qual no treballes i et diu que bé que estàs de vacances, eh? No estàs de vacances, tu no treballes perquè no pots. Jo el que demano és tenir referents. En el moment en què a mi se'm va diagnosticar, ara tinc 49, va ser amb 35, no? Fa bastants anys, no hi havia ningú al qual acudir, cap persona que jo veiés que podia demanar-li ajuda o parlar amb ella, perquè era un tema que no se'n parlava, ara afortunadament es parla més. Des de l'any 2016 sóc activista, m'he adonat com podem ajudar la gent explicant el que ens passa, explicant en primera persona, ajudant a empoderar-te, a no amagar-te, a saber que no estàs sol i a saber que pots continuar amb la teva vida endavant com qualsevol altra persona.